Com esteu? Comença una setmana que es presenta altre cop moguda pel que fa al temps, amb diverses tongades de ruixats i de tempestes, tot, sobretot, gràcies a aquest embussament d'aire fred en altura que esteu veient que es despenja de latituds més altes i que, tot i que sembla que els pròxims dies s'ha de moure més aviat cap al centre i oest de la península, podria acabar tornant cap al final de la setmana i, en general, crearà un context d'inestabilitat que pot provocar que es formin algunes pertorbacions, també al Mediterrani, que vagin doncs, generant situacions de pluges fins i tot abundants. Ho haurem d'anar seguint. De moment anem al curt termini, anem al que ha de passar aquestes pròximes hores, perquè el que esperem és una tongada de tempestes que afecti sobretot comarques centrals i de la meitat est, especialment en un primer moment comarques de Girona i de Barcelona, sectors del Ripollès, la Garrotxa, Osona, la Selva, el Gironès, especialment en tots aquests sectors és on més aviat hi arribaran les tempestes irregulars al llarg d'aquesta tarda, i a mesura que avanci el vespre i nit, a poc aquests ruixats, aquest risc de ruixats s'anirà desplaçant cada cop més cap a comarques més centrals, costa i prelitoral centrals, també fins i tot cap a sectors del Camp de Tarragona, Penedès, altiplà central, on al llarg de la nit i matinada podria haver-hi també alguns aiguats importants que puguin deixar doncs 20, 30, 40 litres per metre quadrat en poca estona. No descartem fins i tot aiguats que puguin arribar a superar els 50 de forma local. Per tant, situació d'inestabilitat, de tempestes, de ruixats molt irregulars, però que poden ser localment forts al llarg de les immediates hores. Estem mirant les acumulacions totals de precipitació i fixeu-vos com també de cara a aquest dimarts, a mesura que vagi avançant el dia, a les Balears, sobretot al voltant de les Pitiuses i al sud del País Valencià, pot haver-hi també algunes pluges importants i algunes tempestes destacables igualment en altres punts de les Balears, a Mallorca i en menor mesura també a Menorca. Ens mirem ara les precipitacions per dies per veure el que comentàvem, que els ruixats aquest dilluns sobretot es concentraran en comarques a cavall, bàsicament, de la demarcació de Barcelona-Girona, les pluges més abundants i que de cara a aquest dimarts, per tant, comptant de 0 a 24 hores, doncs van quedant-se més situades ja cap a comarques del centre, sud de Catalunya i sobretot en sectors de les Balears i sud del País Valencià. Més enllà d'això, el que ens hem de mirar són els mapes de probabilitat, perquè hi ha bastanta incertesa en el que ha de passar en pròxims dies, a partir de dimecres, dijous i divendres. Ens mirem aquests mapes de probabilitat en tant per cent que arribi a ploure amb ganes i fixeu-vos com de cara a dimecres és sobretot en sectors del sud del País Valencià, Pitiuses, on hi ha més possibilitats de pluges destacables. De cara a dijous, més o menys es manté el mateix context d'aquest mateix àmbit on hi ha d'haver més possibilitats de pluges abundants, però fixeu-vos que també al voltant de les Terres de l'Ebre o sectors de la Costa Daurada hi ha també possibilitats destacables que hi plogui amb ganes. I fins i tot en altres sectors de Catalunya no és descartable que pugui haver-hi també algunes pluges importants al llarg de dimecres, dijous, fins i tot potser encara també divendres. Per tant, incertesa, ho haurem d'anar concretant de cara els pròxims dies. Ens podem mirar també els mapes, en aquest cas que arribin a ploure més de 20 litres per metre quadrat, per tant ja estaríem parlant de pluges importants, de pluges molt abundants, i fixeu-vos com hi ha també possibilitats destacables, sobretot, igualment, en aquests sectors del País Valencià especialment, però també a les Terres de l'Ebre no és descartable una situació d'aiguats importants de cara a dimecres, dijous, o també en alguns sectors de les Balears, i per tant haurem d'estar pendents d'aquesta possibilitat entre dimecres, dijous, d'algunes pluges abundants realment en sectors del Mediterrani, sobretot al País Valencià, però potser també en alguns punts de Catalunya, especialment al sud, al terç sud del país. Més enllà d'això, també hem de parlar de les temperatures de cara als dies vinents, perquè aniran baixant cada cop una mica més. Fixeu-vos que aquest, entre dilluns i dimarts, sobretot la baixada serà a les comarques del Ter Sud, que és on aquest dilluns encara ha bufat el vent de mestral i ha fet que la temperatura pugés força al migdia. De cara als dies vinents baixarà també en aquest sector la temperatura i a la resta pocs canvis. Més aviat es manté aquest ambient que hem començat a tenir ja en aquestes últimes hores, un ambient de final d'estiu, fins i tot de principis de tardor. De cara a demà, dimecres, podríem tenir fins i tot una mica més de sensació d'octubre que no pas de finals de setembre, i en tot cas, però cap al final de la setmana, sembla que remuntarà el termòmetre i podríem tenir un cap de setmana fins i tot encara amb migdies clarament d'estiu. També hi ha incertesa sobre això, però sembla bastant probable que, com a mínim, a partir de dissabte, diumenge, fins i tot d'inici de la setmana que ve, tornin les temperatures, com a mínim, al migdia, amb regust encara d'estiu. I també parlem de vent, perquè aquests pròxims dies pot ser també un dels factors a tenir en compte, com comentàvem aquest dilluns, vent de mestral, també vent de tramuntana al nord de la Costa Brava, i a partir d'aquí sembla que de cara a mitjans de la setmana es podria configurar aquesta corrent de vents de gregal, sobretot, que portin força mala mar, especialment al País Valencià, a Pitiuses, però que també puguin comportar, doncs, un vent destacable en punts de la costa catalana. Ho anirem seguint, acabem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens fa arribar.